Hola, hola. Sí.
Bon dia a tothom. Anem seient així que puguem. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Gràcies per ser aquí. Anirem començant l'acte. Bé, benvinguts i benvingudes a l'acte d'entrega del Premi Ernest Udina, que organitzem des de l'Associació de Periodistes Europeus de Catalunya, i aquesta és ni més ni menys que la 20a edició, i estem molt contents que sigui així. Per qui no ens conegui, l'associació tenim la missió de difondre els valors europeus, debatre la seva raó de ser i informar-ne amb responsabilitat i, tal com avui passa, doncs, reconèixer els periodistes que així ho fan també. Jo soc la Laura Casanova, soc membre de la Junta de l'APEC i us puc dir que avui estem molt contentes de compartir amb vosaltres aquest espai per celebrar els premiats d'avui. Com sabeu, el Premi Ernest Udina reconeix la carrera d'un periodista d'un mitjà de comunicació que s'ha distingit pel seu compromís i valors europeistes, no només de casa nostra, sinó també a nivell europeu. En anteriors ocasions, com ja sabreu, hem premiat a Xavier Vidal-Folch, Shada Islam, Llibert Ferri, Judy Dempsey, Anna Bosch, Griselda Pastor, Can Dundar, Samuel Aranda, entre molts d'altres, i avui tenim el plaer de sumar-hi Beatriz Delbo i també els companys de Verificat. Ens agrada dir que aquest acte s'ha convertit en la cita anual de companys i companyes periodistes, una cita en què, a banda de premiar col·legues periodistes, es converteix en un retrobament i en una celebració que dona sentit a aquest ofici on dediquem tantes i tantes hores, que són els companys. Però anem pas a pas. Primer farem un primer bloc de discursos inaugurals i començarem pel senyor Manuel Sapiro, director de la representació de la Comissió Europea a Barcelona. Gràcies per acollir-nos. Gràcies, Laura. Benvinguts, chère Beatriz, autoritats, amics, amigues. Voldria felicitar de tot cor la guardonada d'enguany, la Beatriz Delvaux. Toutes mes félicitations. Faré unes petites paraules en francès, la meva llengua materna. Je me réjouis d'autant plus de cette remise de prix que votre parcours est emblématique de ce que le journalisme peut apporter
à notre démocratie, non seulement comme contre-pouvoir indispensable, mais aussi et surtout à la société dans son ensemble pour créer ou recréer du lien. Donc un journalisme de proximité humaine qui met les citoyens au cœur de son action, un journalisme qui favorise le vivre ensemble et donne la parole aux citoyens, un journalisme civique, indépendant, pluriel, critique et donc européen. Un periodisme que teixeix ponts i enderroca murs tant físics com psicològics. I un periodisme que ens recorda també el que hauria de ser una evidència, que Bèlgica és molt més que Brussel·les. Una deformació professional que tenim tots els que treballen a dins de les institucions europees, entre d'altres. No em toca recórrer aquí la trajectòria inspiradora de llarg recorregut de la Beatrice, tant el soir, el seu trencament del sostre de vidre, ni els projectes Nord-Sud o l'ENA, però sí em toca subratllar l'alineament amb la nostra missió aquí, com a representació de la Comissió Europea, bon, toute proportion gardée, nostra missió que és teixir ponts amb la ciutadania a nivell local. Una de les nostres prioritats com a comissió i com a representació a Barcelona és la lluita contra la desinformació, amb accions que organitzem de fet amb la PEC, amb el Parlament Europeu, el Sergi i el seu equip, amb la Diputació, amb les biblioteques públiques, per exemple, la Diputació de Barcelona, amb la Generalitat, amb Catalunya Internacional, també, accions dirigides als joves i també als públics menys joves, per afavorir intercanvis intergeneracionals, intercanvis generacionals i fer que la gent exercici el seu esperit o pensament crític. Parlant de la nostra lluita contra la desinformació, voldria felicitar també a Verificat, a l'Alba, al Lorenzo, que fan una feina incansable tant a l'hora de desmentir informacions falses, i aquí tinc un altre exemple de feina conjunta que era la Lliga de Verificació a Instagram, que vam fer fa poc, com també el foment de la resiliència social de l'educació mediàtica en projectes com el Disfec o Zoom per la gent gran, que també compten amb els nostres suports des de la representació de la comissió. Finalment, el meu agraïment més sincer a la PEC per la vostra feina i la molt bona col·laboració amb nosaltres. Gràcies, Marc. Gràcies, Laura, Natàlia, Laura també Pous, que avui no hi és per un bon motiu, i gràcies per mantenir aquest premi, 20 anys, com s'ha dit abans, premi emblemàtic al qual hem pogut tornar a associar-nos i n'estic molt content. Gràcies per combinar aquesta tradició amb noves iniciatives, de fet, com el Premi a Joves Periodistes que acabeu de llançar. Sans transition, passo la paraula a Marc Jiménez. Bona tarda. Bona tarda amb estàndards europeus, podríem dir. I was switching to English just a little bit so you can understand me. And yesterday evening I arrived from Prague and I was in an event of Housing Europe, and I was thinking what to say today at the plane, and I was thinking how happy and glad I am to be here in a personal way, but also in a professional way. Personal because I'm a journalist. Here I can see the face of several colleagues that I have had across years, that for 20 years I've not been able to meet them, but now they are here, so I'm very proud of being here. By accident, now I'm Commissioner for European Affairs, these kind of things that happen in life.
But also I'm very happy and proud to be here today because of my role. This is a role that was created 1 year ago, Commissioner for European Affairs in Barcelona, because, during a lot of time, Barcelona was playing a key role in Europe. She was part of that Europe that believed that it was starting at the bottom, that former Mayor Pasqual Maragall, with Jacques Delors and others, thought that Europe started in its cities, and this demos an idea of Europe was starting at the local level, connecting the global level, and because we are a city that are pretty involved in what happens in Europe. This is what we have been doing for years, but now with renewed strength and conviction. If I may, I will speak in English so she can understand me, and then I will cambio. Ok. Vale, hi ha traducció. D'acord. I és un honor, doncs, estar aquí a nivell personal i professional, perquè el periodisme té un paper important a explicar per què Europa importa i per què les coses importen. Estant en el 50è aniversari de la mort de Franco, te n'adones que els joves, que potser a vegades es troben sense un futur o un horitzó clar d'esperança, només poden entendre quins són els riscos si llegeixen literatura, si llegeixen Natalia Ginzburg, si llegeixen Giorgio Bassani, o si són capaços de llegir la premsa i els anàlisis i saber què està passant. En aquest sentit, més enllà de la literatura, que és alguna cosa que cada un tria i que ve que es fa a l'entorn familiar i personal, el periodisme és essencial per entendre per què Europa és important i afecta el nostre dia a dia. De fet, quan amb l'alcalde anem per Europa diem que estem fent política domèstica, perquè és el que ens afecta i té un impacte directe. Nosaltres hem posat molt el focus en l'últim any en tot el tema d'habitatge, perquè si bé és una competència que a nivell de subsidiarietat està als estats membres i als governs regionals, Europa porta un valor afegit que pot protegir aquest dret o pot reforçar aquest dret davant de moviments globals o d'un capitalisme depredador que ha convertit l'habitatge en un actiu més o en una commodity. I és molt important el periodisme perquè en aquests temps en què la gent s'informa amb xarxes socials hi ha un rigor, hi ha uns codis deontològics, hi ha una ètica que fa que el que s'explica tingui un fonament, s'hagi treballat. Jo he estat a redaccions a diari i sé com funciona això, que puguis explicar amb tota la claredat, amb un rigor, que moltes vegades en aquesta època de xarxes socials, fake news i aquesta contaminació de la informació, moltes vegades amb una intencionalitat política clara, no ens enganyem, el periodisme serveix a contrapoder respecte als governs, però també respecte a aquests senyors i senyores de les tecnològiques amb els seus propis interessos que volen fixar una agenda que sense el periodisme que ens explica les claus, aquest periodisme rigorós que exemplifica la premiada, no tindríem. I l'altre element és verificat, també vull mencionar, és més necessari que mai poder contrastar fets i fer-ho amb les eines també que fan servir els que ens volen enganyar, els que ens volen portar cap a un camí d'aquesta agenda política clara que va erosionar les institucions democràtiques, que va erosionar el que és el projecte europeu i que està, com deia, al servei d'uns interessos polítics globals molt precisos i molt concrets. Per tot això només us puc agrair invitar-nos a ser part d'aquest event, a prendre la paraula i a donar-vos les gràcies per estar al peu del canó, els periodistes. És difícil en aquests dies ser periodista. Soc perfectament conscient que no és de les professions més ben pagades i sé que estar en una professió que no és de les més ben pagades és difícil moltes vegades fer de contrapoder, però la vostra feina és essencial i realment la meva admiració cap a tots i totes que dia a dia escriviu a les pàgines i ens doneu les claus del que està passant a Europa i a gent com Verificat que ens ajudeu a contrarrestar les agendes polítiques dels que no volen que creiem en la democràcia i en el somni del projecte europeu. Moltes gràcies. Discurs. En aquesta ocasió hem convidat el representant del país d'origen de la nostra premiada, és el cònsol de Bèlgica a Barcelona,
Endavant. Gràcies. Gracias. Monsieur le conseiller, Madame Delvaux, chères autorités, estimados amigos, queridos amigos, dames et heren, mesdames et messieurs, je viens de la Belgique, je vous rassure, je ne vais pas utiliser toutes les langues, mais voilà. Donc c'est quand même un grand plaisir pour moi d'être ici aujourd'hui avec vous. Non seulement parce que c'est une compatriote qu'on met à l'honneur, mais en plus dans un domaine qui importe beaucoup. En effet, le journalisme, et le journalisme de qualité, j'insiste là-dessus, exercé par des professionnels conscients du rôle qu'ils jouent, est essentiel pour qu'une démocratie puisse fonctionner. Nous sommes tous inondés de news, mais le monde, la globalisation, les défis qui nous font face sont complexes. Et nous avons besoin de pouvoir nous informer, d'avoir accès à un journalisme de qualité qui est un travail en fait de vulgarisation, mais aussi un travail de divulgation et d'éducation. Pour exercer notre droit et nos devoirs de citoyens, nous devons avoir une presse libre, une liberté de presse, une diversité de presse, un accès sans entrave à une presse de qualité et aussi évidemment une liberté d'expression. Également nécessaires sont l'éducation au débat, le respect pour les opinions différentes, ainsi que le développement du sens critique et pourquoi pas aussi un peu d'autocritique. Le journalisme de qualité nourrit et se nourrit de tous ces ingrédients. Impossible donc de faire prospérer des sociétés libres, diverses et tolérantes sans un journalisme de qualité. La Belgique et le consulat belge à Barcelone s'associent pleinement à la défense et à la promotion des libertés fondamentales, telles que la liberté de presse et la liberté d'expression. Nous souhaitons construire jour après jour une société où l'opinion publique puisse se former, entre autres, grâce au travail d'une presse libre et de qualité. Madame Delvaux a tout au long de sa carrière cherché à fournir du journalisme de qualité, à faire du travail d'investigation, à exposer des faits de corruption, à lutter contre des abus de pouvoir. Par son travail, elle contribue au contre-pouvoir, on l'a déjà dit, nécessaire pour qu'une démocratie puisse rester une démocratie. L'Union européenne fait partie de notre système politique et démocratique. Depuis sa création, je ne vous apprends rien, la Belgique a toujours été un promoteur du projet européen. La globalisation aidante, ce projet devient chaque jour un peu plus nécessaire, voire existentiel pour la Belgique. Nous pensons que l'Union européenne peut et doit être une force pour le bien dans le monde. La construction européenne n'est cependant pas une évidence. Son utilité est contestée. Son fonctionnement est mis en difficulté. Les défis pour l'Europe et pour le monde, en revanche, ne manquent pas. Je pourrais vous citer changement climatique, conflits militaires, concurrence économique, indépendance stratégique, montée des populismes, crise migratoire, contestation du système multilatéral, rejet des valeurs universelles, repli identitaire, et il y en a encore bien d'autres. Force est de reconnaître qu'une démocratie, que des valeurs comme ceux des droits de l'homme ou une situation de paix ne sont jamais acquises définitivement. Défendre ces acquis passe aussi par un journalisme de qualité, par le partage d'idées, par la confrontation d'opinions. Le travail de Madame Delvaux est une invitation aux journalistes à viser l'excellence et aux citoyens à faire bon usage pour s'informer, pour réfléchir et pour être acteurs du monde qu'on habite. Je vous remercie pour votre attention et pour votre présence ici, signe que vous aussi êtes sensible et conscient de l'importance du journalisme pour la défense et la protection des droits et des valeurs qui nous sont chers. Merci beaucoup. Moltes gràcies. Finalitzarem aquest bloc de discursos amb la directora general de Catalunya Internacional, Laura Foraster. Gràcies. Gràcies, Laura. Bon dia a tothom. Bonjour tout le monde. Autoritats, amics i amigues de l'APEC, Madame Delvaux, equip de Verificat, amb qui hem col·laborat també en alguna ocasió. Un any més és un plaer per Catalunya Internacional col·laborar en aquest acte que organitza l'APEC de reconeixement a una trajectòria europeista de compromís amb uns valors que tots els que som en aquesta sala de ben segur que compartim. Com a dona que soc i europeista convençuda, ja em coneixeu, també és la meva militància aquesta, és un plaer poder participar avui d'aquest acte de reconeixement a la trajectòria europeista de la Béatrice Delvaux. Primera dona al capdavant de l'ESOAR que va demostrar que el lideratge femení no només és possible, sinó que també és absolutament necessari. I m'agradaria fer un paral·lelisme amb el projecte europeu, que també podem dir que ha estat possible, però a dia d'avui és més que mai necessari.
Avui en dia tots sabem que els valors europeistes de defensa de la democràcia, dels drets humans, de la igualtat, de la solidaritat, estan en entredit i només cal observar com avança el populisme i l'extrema dreta per veure que són valors que fins i tot a Europa, en el nostre petit oasi, que ens semblava impossible, però fins i tot aquí estan en entredit i es veuen amenaçats. Cal, doncs, més que mai, proclamar aquests valors, reivindicar-los i defensar-los des dels nostres respectius àmbits d'actuació, amb les eines que tenim a l'abast, cadascú de nosaltres, des de les entitats que representem, i, si podem, ho fem en col·laboració, com deia abans també l'amic Manuel, treballem en col·laboració avui amb la PEC, però també amb la Comissió Europea, amb el Parlament Europeu, evidentment amb el Govern de la Generalitat de Catalunya, amb l'Ajuntament, amb les nostres entitats membres, les entitats membres del Consorci, i això és el que modestament fem o volem fer des de Catalunya Internacional i el que ens mena a ser avui aquí amb la PEC i amb tots vosaltres. Nosaltres treballem sota el lema del Consorci, que és diàleg internacional, connectem, projectem i capacitem. I volem fer especial èmfasi en aquest tipus d'actuacions com la d'avui, que serveixen per enfortir la connexió de Catalunya amb Europa i amb els valors europeus, amb el projecte europeu, i volem també consolidar la participació activa en la política europea i en els valors europeus. És una tasca que no fem sols, ha quedat ben clar, l'hem de fer tots conjuntament, els que som aquí ho fem en el nostre dia a dia, i per això també s'ha volgut posar en valor i el reconeixement a la feina feta per la guardonada avui, per la Beatriz, i també per l'equip de Verificat per la seva bona feina. Així doncs, enhorabona Verificat i felicitacions, Madame Delvaux. Gràcies. Gràcies, Laura. Ara sí, entrem en matèria. Com sabeu, enguany entreguem per segon any consecutiu una menció especial en el marc del Premi Ernest Udina, i si bé l'any passat va rebre aquesta menció honorífica al programa Tot Europa de Ràdio 4, enguany volem reconèixer la tasca d'una plataforma pionera en fact-checking a Catalunya, com és Verificat. L'acta del jurat, us la llegeixo, assenyala que és una iniciativa imprescindible i ja consolidada que treballa de manera independent i ha demostrat en la seva curta història la seva qualitat i excel·lència, i valora especialment la tasca de Verificat feta durant la campanya de les eleccions europees de l'any passat. Abans de fer entrega del premi, deixeu-me fer un últim discurs i convidar la Carme Colomina, que ara no la veig, està aquí, perquè ens diguis unes paraules sobre la tasca imprescindible de Verificat en aquests moments de l'era de la fake news. Carme, endavant. Gràcies. Moltes gràcies, bon dia a tothom. Doncs bé, aquesta menció a Verificat per mi és un reconeixement al periodisme a prova de desànim. S'ha parlat moltíssim aquest matí de la desinformació, s'ha parlat d'aquest desordre informatiu en el que estem immersos, que té moltes cares, la desinformació és una, les notícies falses, les descontextualitzacions, les filtracions interessades, les teories conspiratives, la mala praxis, els continguts generats per intel·ligència artificial, les línies difuses entre informació i opinió, i anem fent aquest panorama cada vegada més complex. I el que vol dir tot això és que necessitem fonts fiables, necessitem saber en qui creure. Diu la Premi Nobel de la Pau, la Maria Ressa, que els periodistes són els custodis de l'esfera pública. Doncs Verificat treballa precisament per posar ordre a aquest soroll caòtic que inunda els espais on ens informem. Com es deia, són els pioners del fact-checking a Catalunya. Ells van néixer l'abril del 2019 com una prova pilot precisament en el marc de les eleccions municipals a Barcelona, i després d'això va venir la pandèmia, amb la infodèmia, amb aquest allau desaforat de desinformació, on ja no només es tractava de veritats alternatives, segons Donald Trump, sinó també amb una desinformació que era un perill real per la salut, i això encara els feia més necessaris, i així és com s'han consolidat. I reconec que mentre a mi m'aclapara aquesta sensació de que la desinformació algorítmicament amplificada s'ha convertit en un fenomen imparable, Verificat continua sent un exercici de militància periodística a prova de desànim, com deia,
Un equip petit que fa una feina molt gran amb l'Alba Tovella, amb el Lorenzo Marini i amb tota la resta de l'equip que sempre estan en primera línia allà on cal debatre sobre la desinformació. En algunes trinxeres ens trobem tot sovint, sempre parlant de la importància de les dades verificables. I la veritat és que com més pedra piquen, més complex es fa l'escenari i aquest també és part del problema. Per això és essencial també tota la feina que fa Verificat en l'alfabetització mediàtica. El Mark Thompson, que va ser director de la BBC, deia just després de la primera victòria de Trump que la postveritat necessita usuaris crèduls i per això la formació és tan important, per això aquest compromís profund amb l'educació que tenen des de Verificat, treballant per reconnectar els usuaris amb el valor de la informació, sobretot amb els joves, amb el valor de la informació, amb la lectura crítica dels missatges que ens inunden, amb aquest ús racional d'unes xarxes socials que s'han convertit en la nostra primera eina de socialització, és essencial. L'honestedat, la verificació, el contrast de la informació amb les fonts i la confiança segueixen sent els fonaments de l'exercici del periodisme, i això ho comparteixen els nostres premiats avui, però també és veritat que necessitem informació de qualitat perquè és essencial pels sistemes democràtics i pels nostres drets individuals, perquè la falta d'informació ens fa més desiguals i la falta de transparència afavoreix la injustícia. Per això necessitem els verificadors i aquesta menció de l'APEC no només és un reconeixement a la feina de Verificat en favor del dret a la informació de qualitat, sinó sobretot és un estímul i una empenta periodística per seguir defensant conjuntament el valor dels fets i de les fonts fiables i perquè seguiu treballant i no defalliu. Moltes gràcies. Que et demanaré que facis entrega del premi a l'Alba Tovella, directora i cofundadora de Verificat, i una fotografia, sisplau, i després ja tindràs el discurs, Alba. Bé, Carme, moltíssimes gràcies per aquesta presentació. Moltíssimes gràcies a l'Associació de Periodistes Europeus de Catalunya. Per nosaltres és molt especial rebre aquest premi d'una associació precisament de periodistes perquè justament la nostra feina és reivindicar el periodisme del més bàsic, és reivindicar aquella informació que és pública i anar a buscar què té de cert al darrere, però també tenim un gran compromís d'apropar aquest periodisme a la ciutadania. O sigui, hi ha hagut una separació entre els lectors i els espectadors respecte de la informació i també la nostra part d'alfabetització mediàtica és un gran compromís amb apropar el periodisme de qualitat a la ciutadania. Per això, bé, és un moment difícil per tots nosaltres. Gràcies per dir que fem periodisme a força de desànim o de resistència, perquè a vegades no és fàcil. O sigui, cada dia hi ha aquesta realitat que ens demostra que la desinformació està guanyant presència a marxes forçades. Gràcies al Centre d'Estudis d'Opinió també tenim dades sobre l'impacte d'aquesta desinformació en la ciutadania. La setmana passada o fa 2 setmanes va sortir el primer baròmetre del CEO que preguntava sobre l'impacte de les teories de la conspiració i sobre informacions àmpliament desmentides, no només per nosaltres, sinó per organitzacions com Verificat d'arreu d'Europa i del món, que diuen que donen dades molt preocupants. Més amunt del 20% dels catalans creuen en la teoria del gran reemplaçament, és a dir, que els immigrants estan venint a Europa per substituir la població local, que el canvi climàtic s'està exagerant per prendre mesures que convenen a uns quants, o que la Covid es va crear com una arma biològica. Aquesta informació nosaltres la desmentim des que vam fundar l'organització i no només nosaltres, els mitjans de comunicació han informat de manera precisa, de manera responsable i de manera completa sobre aquests temes i no obstant hi ha una gran part de la població que encara creu en aquestes idees errònies.
El pensament conspiranoic està entre nosaltres i és molt subtil la seva manera de treballar. Esperem que aquest reconeixement serveixi per posar sobre la taula una vegada més que tenim un problema amb la desinformació i que tenim un problema amb la credibilitat. Aquesta mateixa setmana també hem estat en un reconeixement del Ministeri de Ciència a les organitzacions científiques que van estar treballant durant la Dana. Sembla mentida que s'hagi de reconèixer a l'AEMET que faci la previsió del temps, perquè ara mateix hi ha molta gent que està qüestionant que si l'AEMET diu que plourà, hi ha una probabilitat molt alta de que plogui, però que si no plou no és perquè l'AEMET s'hagi equivocat, sinó perquè és un sistema que va de probabilitats. La informació, ho sabem tots aquí, és la base de les nostres decisions, la base de les nostres decisions sobre la salut, la base de les nostres decisions sobre com ens relacionem amb els nostres veïns i sobre quines accions fem per protegir el nostre planeta del canvi climàtic i també sobre qui votem. Aquest reconeixement va sobre les eleccions europees, que és un esdeveniment que normalment ja generava i venia generant molta distància i que últimament ha guanyat més pes, però l'any passat no vam tenir només eleccions europees, vam tenir les catalanes i les europees en una qüestió de 3 mesos i vam veure com les narratives s'entrecreuaven, es reaprofitaven i la desinformació creua fronteres per anar d'un país a l'altre. Aquest reconeixement és per verificat com a col·lectiu. Som un equip que treballem de manera comunitària i també per la nostra contribució a la cobertura de la European Fact-Checking Standards Network de les eleccions europees. Som una xarxa de més de 50 organitzacions que treballem conjuntament precisament per protegir la ciutadania europea d'aquestes narratives i d'aquests continguts tòxics. És el moment de totes i tots. Nosaltres fem el que podem des de la nostra humil situació, però és el moment d'apropar-se a aquelles persones que dubten, sense etiquetes i més enllà de la confrontació partidista. És important recuperar la confiança en el coneixement científic, en el periodisme i en les institucions. Aquesta setmana un taxista em va demanar per què pagava amb targeta de crèdit i no amb diners, quan els diners són l'última llibertat que ens queda. Un ciutadà de la Unió Europea pensa que els diners en efectiu són l'última llibertat que ens queda. O sigui, aquesta és la realitat, no dic que sigui tothom, però és una de les realitats i que ens trobem en el dia a dia. Moltíssimes gràcies en nom de tot l'equip de Verificat. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies i per molts anys, equip de Verificat, al complet. Bé, hem arribat a l'equador de l'acte i el moment culminant. Enguany, com sabeu, el jurat del Premi Ernest Udina ha decidit premiar Béatrice Delvaux, periodista del diari belga Le Soir, on és actualment la seva editorialista en cap. Des que el 1984 es va incorporar a la redacció d'aquest diari, Delvaux ha ocupat diferents posicions, entre elles la de redactora en cap, com ja s'ha dit, trencant un sostre de vidre encara massa sovint present a moltes redaccions de mitjans. Al llarg dels anys, Delvaux ha fet el seguiment de l'actualitat tant belga com europea, dues realitats sovint molt complexes d'explicar. En aquest país que acull la seu de les institucions europees, el jurat, deixeu-me tornar a llegir, destaca el seu compromís periodístic per entendre i integrar la diferència i reconeix per primer cop una candidatura provinent de Bèlgica com un homenatge i un agraïment al país al qual molts de nosaltres ens ha acollit durant una bona temporada com a corresponsals a Brussel·les i moltes de les persones que efectivament formem part de la PEC. Abans de donar pas a la Béatrice, deixeu-me donar veu a diferents persones que l'aprecien, que la viuen de prop, com ara el director de Le Soir, Christophe Berti. Endavant. Bonjour et merci de me recevoir. Je vais parler en français, je peux vous parler en italien, en espagnol, pardon, pas en espagnol, donc je vais le faire en français. D'abord, je vous prie de bien vouloir excuser mon émotion parce que pour moi, rendre hommage à Béatrice, c'est quand même quelque chose de particulier. Nous travaillons ensemble depuis 20 ans. Elle a été ma rédactrice en chef, j'ai été son rédacteur en chef et nous avons été de tous les combats belges et européens ces 20 dernières années.
Le Soir est très fier, à travers Béatrice, de recevoir ce prix parce qu'il récompense aussi un état d'esprit que nous essayons de tenir tous les jours, sur le projet européen, sur la démocratie, sur la transparence. Et donc, on croit au Soir que les autres journaux ne sont pas des concurrents, mais des partenaires. On croit au Soir que dire que défendre la démocratie, on l'a mis dans nos valeurs il y a 3 ans, ça pouvait paraître, excusez-moi l'expression, un peu cucu, mais quand on voit aujourd'hui ce qui se passe, on pense que c'est extrêmement important. Et au Soir, donc, on est fondateur d'une alliance européenne de journaux avec en Espagne El País qui s'appelle l'ENA, on en est très fiers depuis 10 ans. Et on a aussi, pour rebondir sur ce que la représentante de Verificat, que je félicite au passage ici, a dit, on participe à 3 consortiums internationaux d'investigation parce que l'investigation, c'est la noblesse du journalisme de qualité. Je voudrais évidemment remercier l'Association des journalistes européens de la Catalogne et vous dire merci au nom du Soir et vous dire que vous ne vous êtes pas trompé. Et bravo pour ne pas vous être trompé. Cette récompense, en effet, elle est 1000 fois méritée pour Béatrice. J'ai eu le privilège donc, de l'avoir accompagnée une bonne partie de son parcours et je peux vous confirmer que ce n'est pas quelqu'un comme les autres. Béatrice, tu es pour tous les journalistes du Soir un exemple à suivre. Alors ne pleure pas parce que sinon je vais pleurer et ça ne va pas le faire. Un exemple parce que tu es une journaliste dans l'âme et même dans ton ADN, tu concentres un ensemble de qualités qu'on devrait retrouver dans le cursus universitaire de chaque étudiant et de chaque étudiante qui souhaite embrasser notre merveilleuse profession. Merveilleuse profession parce que même si aujourd'hui c'est compliqué, je continue à penser que le journalisme est une merveilleuse profession, la plus belle du monde. La première de ces qualités, c'est la passion. Je n'ai jamais rencontré quelqu'un au niveau journalistique aussi passionné que Béatrice. Le journalisme n'est pas un métier, mais une passion. Béatrice, elle est passionnée par l'info, 7 jours sur 7, 24 heures sur 24. Une passion épuisante mais inépuisable, c'est ton moteur. Et cette passion, croyez-moi, messieurs, dames, elle est éclectique. Béatrice prend autant de plaisir à décortiquer le budget de l'État, quand on en a un, à analyser la politique migratoire européenne, à rencontrer un jeune artiste qui émerge, à organiser une conférence sur l'avenir de Bruxelles, ou à se promener dans les rues de Wallonie et de Flandre pour prendre le pouls de la population. Quelqu'un avant moi a dit qu'en effet, il était extrêmement important de faire un journalisme citoyen. Béatrice Delvaux, Madame Béatrice Delvaux sort de sa possibilité d'être dans une tour d'ivoire pour aller sur le terrain chaque jour. C'est le plus bel exemple qu'elle peut montrer à l'ensemble des journalistes. Avec, en outre, une qualité que tous les journalistes devraient avoir, mais qu'ils n'ont pas tout le temps, celle d'écouter. Cette passion, c'est ton moteur. Elle a emmené avec toi une bonne partie de la rédaction, mais elle ne t'a jamais aveuglé. Elle te nourrit, mais elle ne t'a jamais empêché d'éditorialiser avec justesse et talent sur les sujets majeurs de notre société, avec une plume qui peut être si douce et qui peut devenir incroyablement acide quand les vents sont mauvais, pour les valeurs que le Soir défend depuis 130 ans et que tu portes chaque jour. Ces valeurs qui ont toujours été ta boussole, ces valeurs du journal que nous avons réécrites ensemble il y a 3 ans et que nous portons chaque jour. L'indépendance, la défense de la démocratie, du débat d'idées, du dialogue, du principe de solidarité, du respect de la diversité et surtout de la force des faits établie par l'investigation. Rien n'est possible si les faits ne sont pas vérifiés, revérifiés et revérifiés. Des valeurs qui sont ou qui devraient être aujourd'hui au centre du projet européen qui nous y dit. Pour nous, tu représentes ces valeurs au quotidien avec en plus une qualité humaine absolument exceptionnelle, une générosité qui t'honore, car ce que tu portes, tu le partages et tu le transmets aux plus jeunes, je peux le voir tous les jours. Pour tout ça et pour tout le reste, Béatrice, merci beaucoup. Et merci à vous de m'avoir écouté. Gràcies i finalment dono pas al president de l'APEC, Marc Vidal, que quan acabi el discurs li farà entrega del trofeu a la Beatriz. Moltes gràcies, Laura. Doncs bon dia a tothom. Bonjour, Beatriz. Bon dia a l'equip de Verificat. Moltes felicitats per la menció honorífica. Felicitacions, Beatriz. També volia donar la bon dia a tota la família Udina que ens acompanya. Avui també recordem l'Ernest Udina amb aquest premi des de fa 20 anys i, per tant, gràcies per ser aquí un cop més a tota la família. Bon dia, conseller Duc, autoritats. Abans de res, deixeu-me situar l'Associació de Periodistes Europeus de Catalunya, per aquells que no la conegueu. És una associació, en fi, sense afany de lucre, nascuda a finals dels anys 80, ens expliquen.
Va ser enmig d'una eufòria, no?, que es vivia aleshores amb l'entrada a la Comunitat Econòmica Europea, que ara ja coneixem com a Unió Europea, i fruit d'aquesta il·lusió de col·legues periodistes, alguns dels quals ens acompanyen i ho fan habitualment cada any en aquest premi amb altres actes de l'associació, doncs això, una generació que estava per sobre nostra i que va veure que Europa significava coses importants i que aquella adhesió podia significar coses importants en qüestió de prosperitat, de comunitat de valors, no?, d'empenta d'un ideal d'aquest món que jo definiria com aquest ideal europeu, no?, les llibertats, els drets, els deures, la prosperitat, en fi, aquests valors compartits. Doncs aquells ideals dels anys 80 encara avui jo crec que té més sentit reivindicar-los, no?, dintre de la professió periodística, i jo avui soc aquí representant aquesta associació, però tinc aquell síndrome de l'impostor, no?, perquè en el fons represento el que és el llegat d'aquests 20 anys del Premi i molt més de l'associació, no? Molts dels quals ens han precedit com a president a mi, que també són aquí avui. Vull recordar en Ramon Vilaró, vull recordar el Josep Maria Martifont, la Teresa Carreras, també la Carme Colomina, que ens ha precedit, no? L'associació, diguem, és una mica llegat a totes aquestes generacions i avui és el que estem aquí. En fi, aquesta associació manté, us puc garantir, aquest compromís amb el periodisme europeista, aquest periodisme que assegura que fa Beatriz Delvaux i que fa verificat, aquest periodisme de fiscalitzar el dia a dia de la construcció europea, aquest que reivindica Europa no com allò que es decideix a la plaça Schumann, que també coneix la nostra premiada i els companys de l'ESUAR, sinó que és aquesta Europa que preocupa, en fi, els catalans, els valons, no?, els polonesos, els bavaresos, els escandinaus. Diguem que Europa és aquesta sang que corre per la vena dels europeus. Només dues preguntes per acabar. La primera és la pregunta que tothom es fa: per què l'associació premia Beatriz Delvaux? Per què des de Catalunya premiem una periodista belga? Doncs perquè tinc clar que aquí tenim a Catalunya la mirada permanentment posada en Europa. Diguem que Catalunya s'emmiralla en Europa històricament, a la recerca d'aquest nord enllà que deia el poeta, aquesta gent noble, culta, rica, lliure, desvetllada, feliç. I aquesta segona pregunta, que també ens fan, en aquest cas, els periodistes catalans que ens instal·lem a Brussel·les per informar del que passa a Europa, del que fa el Consell, del que fa la Comissió, del que fan els ministres, els caps d'estat i de govern, etc. Què hi fa una persona com tu, de Barcelona, acostumat al sol, en una ciutat com Brussel·les, amb aquesta grisor permanent? I com sabeu, la resposta en aquest cas no és fàcil. Jo crec que a vegades recorro al típic el compromís amb Europa m'ha portat aquí. Aquests valors que representen, diguem, Europa, doncs pot explicar l'inexplicable. Acabo només per recordar l'Ernest Udino una altra vegada, per dir que és una persona que va marcar tota una generació de periodistes i avui ens porta una altra vegada aquí. Beatriz, avui el premi és per tu, aquesta periodista capaç d'analitzar paradoxes com la que es viu en el seu propi país, aquest país de convivència entre diferents comunitats i llengües, perquè al final aquesta diferència també és la que construeix Europa i perquè Bèlgica és un bon exemple de país on la diferència podríem dir que marca el rumb. La Beatriz en té un màster de tot això, segur que ara l'escoltarem. Des que vam anunciar la concessió del premi a la Beatriz, sapigueu que només he rebut que bones paraules, molts agraïments a moltíssimes persones, bons desitjos, agraïments a l'associació per aquestes distincions a la Beatriz ja ha verificat, també a l'ESUAR, i per tant crec que només això ja val la pena. Gràcies, Beatriz, per la teva feina, per obrir camí en tants camps, n'hem parlat de molts, també gràcies a aquesta Brussel·les que ens acull i a tants companys de professió quan hi hem aterrat del no-res i que hem convertit aquella ciutat en la nostra. Jo ja us dic que Brussel·les no és Barcelona, això ho tinc clar, no ens enganyem, cònsol, disculpi'm, però sí que goso dir que Barcelona i Brussel·les són com ciutats germanes, jo crec que tenen un lligam, quan es tracta d'acollir, quan es tracta d'integrar, quan es tracta de ser amables, diguem, amb els foranis, i són dues ciutats en les quals jo crec que de seguida et pots sentir com a casa. Gràcies també finalment a les institucions que cada any, des de fa 20 anys, i que no és poca cosa, ens ajuden a fer realitat aquest premi, les institucions europees, el govern, l'Ajuntament, Catalunya Internacional, gràcies també al degà del Col·legi de Periodistes que avui ens acompanya, gràcies també al Consolat de Bèlgica i, en fi, sense elles tot això no seria possible. Crec que arriba el gran moment, Beatriz, crec que arriba ara el gran moment.
Benvolguda Associació de Periodistes Europeus de Catalunya. Chers membres du jury, cher président, cher Marc Vidal y Juanola, chers vous toutes et tous. Moltes gràcies per l'honneur d'aquest premi. Je suis extrêmement honorée de recevoir le prix Ernesto Udina. Je suis particulièrement touchée aussi que ça se fasse en présence de la famille d'Ernest Udina, parce que je pense que tous les journalistes qui sont là savent que nous devons rendre un hommage particulier à nos proches. Christophe Berthier est venu avec son épouse, je suis venue avec le mien, mais nous savons que vivre une vie de famille à côté du journaliste, c'est soit on épouse le journalisme, soit on vit l'enfer, c'est évident. Je suis extrêmement aussi honorée que ce soit un prix européen et en écoutant, je suis aussi très très touchée que ça se fasse et ça a beaucoup de sens pour moi et ça prend son sens d'être honorée en même temps que Verificat, une jeune journaliste qui ne sort pas son vieux papier mais son GSM de la poche, tout est là, mais qui aussi nous rappelle peut-être à l'Europe qui est là représentée, qu'elle est très importante pour nous. Ces temps-ci, ces derniers jours, en fait, Elon Musk donc, a créé Grok, qui est son intelligence artificielle générative. Et sur Grok, récemment, on pouvait dire à des centaines de millions de personnes qui sont abonnées à cette intelligence artificielle que les chambres à gaz avaient été créées pour guérir, pour asperger les juifs de Zyklon B, pour les guérir du typhus, et non pas pour les exterminer. Le parquet de Paris a étendu une enquête qu'il avait déjà ouverte contre Grok, mais Grok lui-même a répondu à lui ou elle, peu importe, a répondu à un des internautes qui l'interpellait en justifiant en fait le négationnisme, en expliquant que ce n'était pas du négationnisme. Tout ceci montre aussi l'existence du danger de laisser tous les intervenants sur la sphère publique avec une régulation a posteriori, parce que le mal est fait. Et donc l'Europe a pour mission de faire de la régulation a priori. Et cette semaine, je suis vraiment triste de le dire, mais c'est une semaine noire pour cela au niveau européen. Cette semaine-ci, l'Europe nous a un peu laissé tomber. Et tous ceux qui croient à l'information de qualité, et tous les citoyens qui ont besoin d'une information de qualité. Cette semaine, la Commission, avec le soutien de l'Allemagne et de Paris, sous la pression des Américains, a décidé de peut-être assouplir les régulations des plateformes et des big tech. Comme le disait un de mes confrères, Pierre Aski, un confrère français, cette semaine dans une chronique qui était très marquante, il a terminé sa chronique en disant « Europe, s'il vous plaît, ne laissez pas Elon Musk définir les chambres, les camps de concentration. » Mais je n'avais pas prévu de commencer mon discours comme ça, mais c'est grâce à Verificat que je me suis dit que je devais faire ce lien plus léger. Quand au cœur de l'été, j'ai reçu le coup de fil m'annonçant que j'étais la lauréate de votre prix, ce fut une totale surprise. Mes chers Marc, quand vous m'avez énoncé les motivations de ces distinctions, j'ai surtout été très émue et très touchée d'être associée par vous à la construction de liens d'entente entre les communautés. J'ai surtout l'impression au cours de ces 40 ans d'avoir tenté, souvent de façon très imparfaite, d'être à la hauteur des exigences du journalisme, devenu pour moi plus qu'un métier, mais tout simplement ma vie, ma colonne vertébrale, ma maison. Mon garde-fou aussi, contre les amalgames, les simplismes idéologiques, et de plus en plus, hélas, une façon de pouvoir et de devoir résister contre le retour des totalitarismes, des populistes et des mensonges. Stimuler les liens entre les communautés, entre les régions, les langues, les genres, les univers sociaux. En français, on appelle cela être un bâtisseur de ponts. En néerlandais, l'autre langue de mon pays, une représentante ici, Sigrid Bousset, une de mes amies très très chères, on parle d'un Brückenbauer. En catalan, c'est encore plus beau, je le sais désormais grâce à vous, on dit constructor de ponts. Constructor de ponts? Quand je suis arrivée au soir, je ne connaissais même pas ce concept, je n'avais même pas ce projet. Mon seul avantage était d'avoir vécu dans un petit village. J'étais allée à l'école communale où j'avais noué des liens avec une partie des habitants, les laïcs, socialistes et les ouvriers. Puis j'ai fait mon catéchisme et ma communion à l'église,
où j'ai rencontré l'autre partie, les catholiques, les socio-chrétiens et les bourgeois. Au final, j'ai pu mélanger les deux mondes pour mon plus grand bonheur. Première leçon. Construire ponts, c'est gai, et cela augmente votre nombre d'amis. Comme vous le savez, la Belgique, c'est compliqué. Un proverbe que nous aimons beaucoup, dit d'ailleurs, si on vous explique la Belgique et que vous comprenez, c'est qu'on vous l'a mal expliqué. Et donc, quand j'arrive au journal Le Soir, en 1984, 40 ans, il faudra tenir le coup à Vérificat, hein. Je quitte la Wallonie, la région francophone au sud de la Belgique où j'ai toujours vécu. J'arrive à Bruxelles, la région capitale, bilingue, où je ne suis allée qu'en excursion et pour des travaux universitaires. À l'époque, je connaissais mieux Washington, où j'avais vécu plusieurs mois pour la réalisation de ma thèse de fin d'études. En quête d'un appartement, ma maman et moi étions à ce point en terre inconnue que nous avions pris, sans nous en rendre compte, des rendez-vous dans des maisons de passe, des prostitutions. Comme journaliste économique, j'ai très vite été confrontée aux déchirures d'une Belgique totalement écartelée. Il y avait en effet d'un côté une élite industrielle et financière francophone qui avait longtemps dominé économiquement et culturellement le pays, refusait de parler la langue des Flamands et de partager le pouvoir avec eux. De l'autre côté, il y avait donc un monde flamand en plein boom économique, engagé dans un combat nationaliste visant à revendiquer ses droits et des leviers du pouvoir. Il avait aussi décidé de développer son propre capitalisme en créant un ancrage composé d'actionnaires uniquement flamands, publics et privés. Faire mon métier imposait alors à la journaliste francophone que j'étais de traverser la frontière linguistique et d'interroger aussi les Flamands sur leurs revendications. Qui a tort? Qui a raison? Je me suis rendu compte qu'on ne répond jamais à cette question par des éditoriaux, mais d'abord et avant tout par de l'enquête, des rencontres et de l'information. C'est en découvrant et en écoutant l'autre, le flamand, que j'ai mieux saisi le ressort de cette guerre communautaire, nourrie au départ par un sentiment d'humiliation, comme dans d'autres conflits dans le monde. Construire des liens avec des journalistes flamands et tout partager en particulier avec l'un d'entre eux, les informations, les contacts, les rendez-vous, le off comme le on the record, s'est imposé aussi comme un mode de travail extrêmement efficace. Ces duos journalistes flamands et francophones étaient win-win. Nous étions complémentaires, tout en n'étant absolument pas concurrents. J'ai réitéré ces contacts étroits lorsque je suis devenue rédactrice en chef, consultant notamment mon alter ego du Standard, l'équivalent un peu du Soir côté flamand, un journal de qualité donc au nord du pays, quand on nous proposait des campagnes de publicité trop envahissantes, ou pour tester un titre de une particulièrement délicat alors que nos banques étaient au bord de la faillite. Une fois rédacteur en chef, Christophe Berthy ici présent, et Xavier Kounas aujourd'hui font de même. Deuxième leçon. Construire ponts m'a permis d'abord de mieux faire mon métier de journaliste, d'être mieux informée, de mieux informer. Seulement ensuite rendue plus forte face aux pressions. Et cela m'a fait découvrir surtout un monde culturel, une langue, une histoire, des gens qui m'ont passionnée et que j'ai alors seulement, pleinement et intensément fait mien. Comenzar à construire ponts m'a tout simplement augmenté. Le 13 décembre 2006, alors que je suis rédactrice en chef, la RTBF, télévision publique francophone, interrompt ses émissions pour diffuser un flash spécial qui annonce que la Flandre a déclaré son indépendance. Des reporters suivent les événements en direct devant le Parlement flamand et à la frontière entre les deux régions que les trams ne peuvent soudain plus traverser. L'émotion est énorme. Les lecteurs nous assaillent et nous créons ce soir-là en urgence notre premier forum sur Internet. Des grands patrons m'appellent. « Madame, mais nous sommes en plein conseil d'administration, que se passe-t-il » Les Flamands, eux, pendant ce temps-là, ne se doutent absolument de rien. Ils regardent un talk-show très populaire sur leur télévision. Nos deux espaces médiatiques sont en effet aussi cloisonnés que les espaces artistiques ou économiques. Mais en réalité, il ne se passe rien. Cette émission spéciale est une fiction. Bye Bye Belgium a été imaginée par des journalistes de la RTBF pour secouer les esprits. Le tollé est immense. Quelques jours plus tard, le rédacteur en chef du Standard publie un article furieux, titré en français, ce qui est extrêmement rare dans le Standard, je peux vous le dire. « Nous en avons marre. Marre d'être vus comme fascistes, séparatistes et racistes », qu'il pointe, cette accusation d'ailleurs, envers 3 journaux, dont La Libre Belgique et Le Soir. Dans notre rédaction, notre sang ne fait qu'un tour. On est triste, on est vexé. Et le lendemain, à la une, nous publions une lettre à nos amis flamands,
en leur disant tout d'abord que nous aussi, nous en avons marre d'être traités de paresseux, d'unilingues et de non-mobiles. Mais nous leur faisons surtout une proposition. Et si tous ces clichés étaient vrais? Si vous y étiez vraiment fascistes et racistes et nous paresseux? Mais si, pour le savoir, nous arrêtions de nous envoyer des éditoriaux enflammés et faisions notre métier en vérifiant par une enquête commune la réalité de nos différences. C'est ainsi que démarre l'opération Nord-Sud, soit 8 semaines d'enquête réalisées par les 2 rédactions totalement intégrées, 4 semaines de publication d'articles identiques, qui sont lancés le premier jour à la une de nos 2 journaux, dont on a mélangé les logos, et avec un éditorial signé des 2 rédacteurs en chef. C'était drôle, c'était fort, mais surtout c'était de l'information inédite, née de la construction d'un pont entre journalistes et entre 2 morceaux de pays qui étaient censés se disputer et ne pas communiquer. Les extrémistes flamands ont accusé le Standard de trahison à la cause. Nos lecteurs pensaient que nous voulions sauver le pays. Alors que tous les 2, nous voulions juste faire notre métier, mais mieux. 3e leçon. Construire ponts agosarats. Pour les francophones dans la salle, je dirais que ça veut dire pont audacieux. Donc, construire ponts agosarats. Primo crée des liens durables. Nous collaborons toujours structurellement aujourd'hui avec de Standard et beaucoup d'autres journaux et médias flamands. Segundo, ça donne de l'impact. Le roi nous a reçus, croyait aussi qu'on allait sauver le pays, by the way, mais bon. Nos ventes ont grimpé et tout le monde en a parlé. Et tertio, cela fait école. À partir de là, l'idée de la collaboration entre médias du Nord et du Sud ou entre théâtre, artistes n'a fait que se développer. L'opération Nord-Sud a aussi fait du soir l'interlocuteur de tout qui au nord du pays voulait franchir la frontière linguistique et briser le mur entre les 2 communautés. Il faut savoir qu'un des auteurs majeurs flamands, Tom Lanois, a été traduit dans 40 langues, dont en Mongolie, avant d'être traduit en français. Mais je n'ai aucun mérite, en fait. Construire ponts, comme l'a dit Christophe, qui m'a rendu un hommage excessif, mais qui m'a fait vraiment extrêmement chaud au cœur. Construire ponts, c'est dans l'ADN du soir. Dans les années 30, Darsac, un de nos premiers rédacteurs en chef, avait publié les tribunes des opposants italiens réfugiés en France. Chaque matin, l'ambassade d'Italie en Belgique envoyait des extraits du soir à sa demande à Mussolini, parce qu'il voulait savoir ce que pensaient ses ennemis à l'étranger. Des dizaines d'années plus tard, en 2015, l'éditeur du soir décide de créer avec 6 autres collègues européens, Christophe l'a évoqué, un groupe informel de journaux indépendants et de qualité visant à s'adresser à l'opinion publique européenne et de lutter ainsi contre la montée des populismes et des extrémismes. L'ENA était née, rejoint il y a peu par le journal polonais Gazeta Wyborcza, en quête d'une protection face aux menaces du PiS. Les liens avec des collègues hors Belgique n'ont plus cessé depuis de se multiplier, notamment via des réseaux d'investigation. 4e leçon. Construire ponts europeus, élargir nos sources d'information, renforce notre résistance et notre protection face aux ennemis de la démocratie. Cela nous donne plus d'impact aussi, nous permettant de jouer notre rôle de 4e pouvoir au niveau européen et mondial, là où les choses se jouent désormais. La 5e leçon est que ces liens et le travail que je viens de vous décrire n'ont été et ne sont possibles que parce que des éditeurs, le mien, mais aussi ceux de nos journaux partenaires, soutiennent et financent une ligne rédactionnelle qui a pour seul objectif de porter la plume dans la plaie, d'être obsédé d'abord et avant tout par l'information, et non pas d'être le bras aveugle d'un drapeau, d'une cause ou d'une identité. Mais aujourd'hui, je vous l'avoue, je m'interroge. Tous ces ponts, ces échanges, et cette volonté d'aller à la rencontre de l'autre et de le faire connaître ont-ils servi à quelque chose? Construire ponts permet évidemment de recevoir des prix. Mais je dois vous dire mon découragement quand je regarde le monde aujourd'hui. La collaboration et l'échange sont remplacés par la polarisation, la stigmatisation, la manipulation, le mensonge, portés par des hommes et des femmes politiques, désinhibés, égotistes, eux-mêmes soutenus ou manipulés par des milliardaires et des patrons et patronnes de Big Tech, qui leur donnent une puissance et un écho d'une ampleur jamais connue et se moquent de toutes les règles. Tout ça pour ça. Dès qu'elle a su que le prix Ernest Udina m'avait été décerné, mon amie Claudia Ritter, qui est ici, qui réside en Catalogne la moitié de l'année, m'a offert la biographie de Pau Casals, une vie, une œuvre au service de la paix. Je me suis arrêtée sur cette phrase qu'il a prononcée le 23 décembre 1956 lors d'une allocution en catalan auprès de différentes radios pour une association d'aide aux enfants.
Et donc, quelle lourde responsabilité nous avons envers les nouvelles générations. Quelle lourde responsabilité nous incombe à tous, et tout spécialement aux dirigeants actuels des peuples. Si les enfants d'aujourd'hui, en regardant le triste spectacle que leur offrent les adultes, en viennent à perdre l'habitude des réactions nobles et doivent s'habituer à un monde qui glorifie le mensonge, la bassesse plus ou moins déguisée et la brutalité, qui cherche à se justifier par des raisons d'État. 1956. Dès lors, oui, cher président, benvolguts periodistes europeus de Catalunya, chers toutes et tous, cette reconnaissance aujourd'hui n'est pas seulement un immense honneur que vous me faites, mais c'est surtout une digue face aux tempêtes qui nous secouent à nouveau, que vous offrez à Bernard Marchand, l'éditeur du soir, à Coralie Vranken, notre directrice, à Christophe Berti, notre directeur éditorial, à Xavier Kounas, notre rédacteur en chef, à la rédaction du soir et à moi-même. Par ce lien que vous avez voulu tisser avec la Belgique, vous créez un nouveau point relais si précieux dans notre maillage journalistique européen. En conclusion, permettez-moi de dédier ce prix à mon journal, évidemment le soir, mais aussi, à titre plus personnel, à mes deux grands-pères. À mon grand-père maternel, Fernand Genon, dont les parents illettrés ne parlaient que le wallon, et qui a appris le français parce qu'il était malade d'asthme et qu'il devait rester couché pendant une année, en étudiant le dictionnaire de A à Z. Tous les jours, religieusement, il étalait le soir sur la table de sa salle à manger et le lisait page après page. Quand je lui ai annoncé que j'allais rejoindre la rédaction de son journal, c'était comme si son plafond de verre familial se brisait vraiment. Il était très ému, il le serait encore beaucoup plus aujourd'hui. À mon grand-père paternel, Auguste Delvaux, qui chaque matin durant la Deuxième Guerre mondiale faisait cuire des dizaines de pains et postait ses filles devant les grilles de sa grande ferme pour donner des tartines à ceux et celles qui venaient chercher à manger. Il m'a démontré qu'il fallait toujours faire face, mais aussi que quand on donne, on reçoit toujours en retour. Mais c'est à vous aujourd'hui, surtout, que je redis encore infiniment, gracias. Felicitats, Beatriz. Estem molt contents d'aquesta emocionalitat i del teu discurs. Gràcies. Doncs després d'aquests parlaments anirem tancant la sessió. Em queden dos discursos. Començarem per l'eurodiputada Diana Riba, que començarà amb aquests discursos de cloenda. Gràcies. Benvolguts i benvolgudes. És un honor ser avui aquí. Gràcies per la invitació. Sempre és un plaer ser a casa, a l'oficina del Parlament Europeu. I també benvinguts a aquest sol de Barcelona, tots aquells que ahir estàvem a la primera nevada a Brussel·les i en aquest cel gris que alguns anomenaven. En el moment actual, celebrar espais on es treballa i es construeix la idea d'Europa és més necessari que mai. Per això vull començar agraint a l'Associació de Periodistes Europeus de Catalunya, a l'APEC, un col·lectiu de professionals que cada dia, rere dia, manteniu viu el compromís amb Europa, difonent els valors, debatent-ne el sentit i informar-ne amb rigor i responsabilitat. Sabem que sempre no és fàcil, alguns ho heu mencionat, acostar aquests debats europeus al dia a dia de la ciutadania i precisament per això la vostra feina és més valuosa que mai. Gràcies també a l'Oficina de la Comissió Europea i al Parlament Europeu de Barcelona, que fan una feina impagable per apropar les institucions europees a Catalunya. Sou tots, literalment, ponts d'informació, de sentit europeu, i és per això també de construcció i de complicitats democràtiques. Crec que només puc començar la meva intervenció d'avui, que us prometo que serà breu, reivindicant la feina periodística, perquè el periodisme és, i hem de repetir-ho tantes vegades com calgui, una pedra angular de la democràcia. I avui, tant la idea d'Europa com els fonaments de la democràcia es troben sota un atac sistemàtic. El projecte europeu
nascut per construir ponts, superar fractures i garantir drets i llibertats fonamentals, es veu qüestionat amb una intensitat implacable, tant des de fora com des de dins d'Europa. L'ascens de l'extrema dreta representa un desafiament directe als principis que ens creiem inamovibles i ens obliga a replantejar-nos la defensa d'uns fonaments que pensàvem ja consolidats. I la democràcia, tanmateix, no és invulnerable. Ahir, mentre ens recordàvem els 50 anys de la mort de Franco, es feia públic un titular inquietant. Una quarta part dels joves considera que, en determinades circumstàncies, un règim autoritari podria ser preferible. I aquestes dades no són només números, són un reflex preocupant de la fragilitat de la memòria democràtica i de la manera com les idees il·liberals van guanyant terreny, quan la reflexió cedeix davant de la immediatesa i la superficialitat. Vivim en l'era de la fake news, alguns ja ho heu dit, de la informació instantània i de les xarxes socials, i on els algoritmes prioritzen la reacció visceral per sobre de la ponderació. Sovint ens arrosseguen cap a la polarització i l'odi. Per tant, els reptes que vivim avui són immensos i vosaltres en sou els observadors més propers. Sovint el periodisme és la primera línia on aquestes tensions es fan tangibles. Sabem que el periodisme mai no ha estat una tasca fàcil, enlloc en el món. En Europa no és una excepció. Tot i que en termes comparatius els rànquings ens situïn en una posició més favorable que altres regions, continuem veient intimidacions, restriccions a la llibertat editorial, espionatge i dinàmiques de captura dels mitjans per part d'alguns governs. I fins i tot en entorns aparentment estables, l'ecosistema mediàtic es manté tensionat per la precarietat i per la competència ferotge d'aquelles mateixes xarxes socials que han canviat radicalment les regles del joc informatiu. Això converteix la vostra feina en una tasca titànica, complexa i cada vegada més insubstituïble. Heu fet i continueu fent allò que és essencialment democràtic. Fer preguntes incòmodes, obrir finestres en els llocs foscos, il·luminar allò que alguns voldrien ignorar i exigir comptes al poder. I aquest poder avui no és només polític. També està en mans de qui controlen les plataformes i en els algoritmes que condicionen el flux d'informació i determinen amb ells una línia editorial. Per tot això, per tot el que hem dit abans, per a mi és un privilegi immens ser avui aquí per reconèixer la feina que feu. Des del fact-checking que du a terme Verificat fins a les trajectòries brillants que parlen per elles mateixes, com la de la Beatriz Delvaux, sou una prova viva que el periodisme és rigorós, valent i independent i que aquesta valentia és una peça fonamental en la construcció de l'Europa democràtica que molts i moltes volem defensar. També ens toca a nosaltres, des de la política, no em trauré la responsabilitat, assumir la nostra part. Treballar per ecosistemes mediàtics que siguin més forts, plurals i sostenibles, garantir que les condicions perquè el vostre ofici pugui exercir-se siguin possibles, perquè en això ens hi juguem una part de l'essència essencial de la democràcia. La legislatura passada vam trobar una situació on vam poder treballar molt per la protecció del periodisme. Vaig ser ponent també de la regulació de l'Europea Media Freedom Act i també de la regulació anti-slaps, però és evident que només amb aquestes dues peces legislatives no n'hi ha prou. Hem de fer i hem de fer molt més. En aquesta legislatura ja podem començar a veure com podrem legislar aquest ecosistema de les xarxes socials, dels algoritmes i seguir treballant per aquesta relació entre el periodisme i aquestes xarxes. Però sobretot hem de garantir que les bones intencions passin de les bones paraules a la pràctica i que les lleis i les regulacions es tradueixin en resultats reals que protegeixin i enforteixin el periodisme. Acabo. Els Premis Ernest Udina celebren personatges, trajectòries i projectes, sí, però sobretot celebren una idea, la d'una Europa que només pot existir si existeix una premsa lliure, crítica i valenta. Moltes gràcies per continuar sent els guardians i guardianes, a vegades silenciosos, a vegades incòmodes, però sempre imprescindibles, d'aquesta vocació democràtica que compartim.
Gràcies per la vostra feina, per la vostra constància i, sobretot, pel vostre coratge. Enhorabona, premiats, i endavant i molta força. Gràcies, Diana. Doncs claurem l'acte amb el conseller d'Unió Europea i Acció Exterior, el senyor Jaume Duch. Doncs molt bona tarda a tothom, benvolgudes autoritats, benvolgudes premiades, amigues i amics. És un plaer, és un veritable plaer poder compartir amb vosaltres aquest acte, que és un acte significatiu en el qual celebrem una trajectòria i al mateix temps reafirmem el compromís a través d'aquesta trajectòria amb Europa, amb els seus valors i també amb els valors del bon periodisme. Volia recordar en primer lloc que aquest premi, el Premi Ernest Udina a la trajectòria europeista, és un premi que s'ha consolidat, és un premi que al llarg dels anys s'ha convertit en un símbol d'aquest compromís ferm amb el projecte europeu i amb els valors que el sustenten. I és, doncs, de tota justícia que en aquesta edició el guardó sigui per una figura com la de la Béatrice Delvaux, una veu imprescindible no només del periodisme belga, sinó, com ella mateixa ha explicat i com s'ha explicat també, del periodisme europeu en majúscules. Béatrice has estat i continues sent una pionera en moltes coses. Et vas convertir en la primera dona redactora en cap del diari Le Soir, vas obrir camí per moltes altres dones, però més enllà d'aquesta fita personal, la teva mirada periodística ha estat sempre profunda, ha estat sempre crítica, ha estat sempre compromesa amb la llibertat d'informació, amb la democràcia i amb el respecte a la diversitat. Des de Brussel·les, des del cor d'Europa, has sabut explicar-nos una Unió Europea complexa però fascinant. Has ajudat a entendre les seves dinàmiques, les seves tensions i el seu potencial com el projecte de pau, de progrés i de justícia social que encara és. I la teva és, sens dubte, una veu referent del bon periodisme i dels valors europeus, amb la teva rigorositat, independència, la manera constructiva de treballar i a la vegada profundament humana. Je dois dire aussi, et ça c'est plutôt une considération très personnelle, après avoir habité 28 ans en Belgique, à Bruxelles, et que pas seulement Béatrice, mais Le Soir en tant que journal a été aussi ces ponts de contact, pas seulement entre Belges de différents endroits, mais aussi entre tous ceux que nous avons à un certain moment ajouté une partie de nos vies et de nos parcours aux vies et aux parcours des Belges. Et que probablement c'est grâce à Le Soir et c'est grâce à vous et à des personnes qui ont travaillé comme vous que nous avons compris un peu, c'est vrai, pas complètement, mais un peu qu'est-ce que c'est la Belgique, mais aussi surtout à l'aimer. Pas seulement à la comprendre, mais surtout à l'aimer, à la respecter et quelque part à être capable de remercier tout ce qu'un pays comme la Belgique peut donner à des gens qui arrivent de l'extérieur, qui arrivent avec une promesse de vie professionnelle et une promesse de vie personnelle évidemment importante pour chacun d'entre nous. Je dois dire qu'il y a deux personnes qui m'ont aidé à comprendre la Belgique. Une, c'est vous et le journal, et l'autre, c'est ma fille. Parce que ma fille, avec les années, est devenue assistante à l'université de Louvain en droit constitutionnel belge. Et le droit constitutionnel belge, probablement, c'est une des choses les plus difficiles au monde, beaucoup plus que la physique quantique. Et donc, grâce à vous d'un côté, et grâce aussi à ma fille, je pense qu'un peu, j'ai compris qu'est-ce que c'est la Belgique et surtout comment ça fonctionne ou comment ça ne fonctionne pas parfois la Belgique. I avui, en un context marcat per la desinformació, per la polarització i per la creixent desafecció política, reconèixer figures com la de Beatrice és més necessari que mai. Es tracta d'una trajectòria que ens recorda que la construcció europea va més enllà de les institucions, que és també una qüestió de valors compartits, d'ètica i de compromís cívic. I precisament en aquest terreny voldria també felicitar molt sincerament a l'equip de Verificat, que avui rep aquesta menció honorífica del Premi Ernest Udina,
heu esdevingut en molt poc temps una plataforma important en la lluita contra la desinformació, en una referència en la verificació de fets i en la promoció d'un periodisme basat en dades contrastades i transparents. I això és molt important, perquè en temps en què les notícies falses circulen ràpidament, en temps en què la manipulació informativa erosiona la confiança democràtica i la posa en perill, iniciatives com la vostra són essencials per la salut del nostre espai públic. I, per tant, és gràcies a la feina de projectes com aquest que els europeus, en aquest cas els catalans, disposem d'informació verídica i podem, per tant, ser més crítics i al ser més crítics poder també defensar la qualitat de la nostra democràcia. Defensar la democràcia europea és, en definitiva, una tasca col·lectiva, requereix la implicació de tothom, de les institucions, però també dels mitjans de comunicació, de la societat civil i de totes les persones que, com Beatrice Delvaux o com l'equip de Verificat, treballen cada dia per garantir una ciutadania lliure i ben informada. I en aquest sentit, per acabar, vull adreçar també unes paraules de reconeixement a qui atorga el premi, a la PEC, per la dedicació incansable per fomentar l'esperit crític i l'europeisme amb rigor i amb mirada catalana en un món complex i sé que, a vegades també, en situacions difícils, en situacions en les quals potser la defensa de l'europeisme o la projecció de l'europeisme en el periodisme no era el camí més fàcil a seguir. L'Europa que volem, plural, oberta, dialogant, també es construeix en paraules que informen, que expliquen i que uneixen. El periodisme, quan és honest i quan és compromès, és també una forma important de servei públic. I per acabar, doncs, per tant, vull expressar-vos de nou a tu, Beatrice, i a tot l'equip de Verificat, el nostre agraïment, penso de tothom, el nostre agraïment més sincer per la vostra feina, per la vostra integritat i pel vostre compromís amb la veritat i amb Europa. Enhorabona pels èxits assolits i sobretot per tots els que encara han de venir. Moltes gràcies. Merci beaucoup. Ara sí, donem per finalitzat aquest acte. Deixeu-me un segon per agrair al Col·legi de Periodistes de Catalunya, la representació de la Comissió Europea i l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona, el Departament d'Unió Europea i Acció Exterior, l'Ajuntament de Barcelona, Catalunya Internacional i el Consolat de Bèlgica a Barcelona pel seu suport amb el Premi Ernest Udina. Ara us diria fins l'any que ve, ara compartirem una mica de pica-pica aquí darrere, però vull demanar a autoritats i premiats, si podeu pujar aquí un segonet per fer una foto de família, i a tota persona que tingui el receptor de la traducció, tornar-ho allà al final. D'acord? Gràcies.